Bon dia a totes les persones que participen en el programa intergeneracional. Soc Juan. Aquest any, per a mi i moltíssimes persones, està sent un any molt dur degut al Covid-19, el qual mos ha privat d'algunes de les llibertats que teníem, limitant-nos-les i canviant-nos en la forma de vida que teníem. A mi, personalment, m'ha suposat la privació de la vida social. Però això canviarà, no és per a sempre. Tot depèn del nostre comportament perquè acabi antes. Per tant, vos demane a tots que trateu de complir les normes sanitàries que ens han posat. Mascareta, distància, llavars de mans i molta prudència, que a vegades ens la saltem sense donar-nos compte. Ànim a tots. Per a sempre, això passarà. Que antes no dic l'edat que tenia, la dic No passa res, no fa falta. Tinc 72 anys. No fa falta. Bueno, però que els joves que tinguen molt de coneixement, per favor, perquè jo tinc un net que per culpa de la imprudència d'uns, per poquet ho paguen tots, que està a la universitat i està en un piso, en 4 persones, i un d'ells se'n va anar per ahir i després va tornar i menys mal que així negatiu. Però per això el meu net ja fa 2 setmanes que no ve. Pues haver pogut passar de tot. Per això que tinguin coneixement i que pensen en tots, en els pares, en els abuelos i en ells mateixos. Però, per favor, que són joves i tenen tota la vida per davant, que ho pensen bé i que no, perquè els que ho paguen tots, els que ho fan tot bé, ho paguen igual que els altres que ho fan mal. Per això vull dir. Buenos días. Yo deseo decirle a los jóvenes que piensen que vida solo hay una y que si ahora no intentamos cuidarnos, la nuestra y la de los demás, no vamos a tener otra. Y que por muy mala que esta sea, cuando uno se va es peor. Así que piensen en los demás y en ellos mismos. Gracias. Bueno, pues esta Covid ens ha vingut així de forma molt inesperada i la veritat és que estem patint-la tots. Però no té comparació. Jo, per exemple, mon pare va viure el que va ser la grip que diuen espanyola del 1918. Allí va faltar una tia meva i m'abuelo. No té comparació en això, perquè en realitat no ens falta res si és que no caiem mals, i això és la desgràcia, el poder caure mals, contagiar-nos i n'hi ha gent que se mor, però per lo de més no tenim carències d'altres coses. Entonces, pense que tindre un poc de precaució en el que és reunions familiars, en prendre les mesures adequades i tot, és importantíssim per poder que passi tot quant antes i poder tornar a una vida normal. I que la vida dura molt més i l'important és seguir vivint. Bon dia. El confinament és dur per a tots, no només per als joves que no poden reunir-se i fer les festes, també és dur per als majors. No podem estar les nostres nets, els nostres fills. El confinament és una mesura necessària per a poder eixir i el dia de demà estar en una vida normal com abans de que este virus nos atacara. Hola, el consejo que yo les doy a los jóvenes es, si estamos en confinamiento, es que tengan mucha paciencia. Porque la gente mayor hemos pasado cosas muy graves, hemos pasado hambre, hemos pasado muchísimas calamidades y hemos tirado adelante. Porque no tengáis un poco de diversión, un poco de tiempo, no se acaba el mundo. Ya veréis que tendréis muchos años para poder disfrutar. Y tenéis que pensar que vuestros abuelos, creo que la mayoría estaréis orgullosísimos de ellos. Entonces, solo pensando en ellos, siempre con la mascarilla, ¿vale? Vale. Hola chicos, chicas, profesores, profesoras, muy buenos días. Os recuerdo, mi nombre es Luisa y ante la imposibilidad de estar hoy aquí con vosotros y gracias a Henry que me ha facilitado que os dirija unas palabras, pues quiero deciros que os deseo muchísima felicidad para estos días que vienen, por supuesto para el año que viene, y a ver si es más benévolo que está siendo este. Os quiero decir que a todos y a todas que lo paséis bien, que os divirtáis, pero por favor,
hagámoslo todos, tengamos la edad que tengamos, con conocimiento, con cabeza y con mucho corazón, porque si nos cuidamos vamos a cuidar a la gente que nos quiere y que queremos. Chicos, chicas, muchas felicidades y a pasarlo bien y a vivir la vida y hasta el año que viene. Un besito, que este no contamina. Gracias.